Els jardins de l'illa Bayer ja tenen nom propi, Jardins de Rosa d'Olofeu, que va realitzar una tasca divulgadora del missatge cristià entre la joventut. La zona verda del carrer Calàbria ocupa 3.500 metres quadrats i està dividida en tres parts, zona infantil, zona amb cadires i ombra i una de plantes. Al llarg de la seva vida, d'Olofeu va participar en fundacions i entitats, com el Moviment de Centres d'Esplais Cristians, del qual en va ser presidenta, o la Fundació Pere Tarrés. Més endavant es va integrar a la Delegació Pastoral de Joventut de l'Arcabisbat de Barcelona. Va morir el 2004 d'un càncer de pulmó als 45 anys. Pels que la van conèixer, Rosa era una persona compromesa amb el col·lectiu jove, actuava i parlava amb coherència i afrontava de cara les dificultats. Una persona que el que vivia, el que parlava, ho vivia, ho encarnava. Per tant, no eren paraules tretes del buit, sinó tretes d'una vivència personal, d'una búsqueda i d'un anar al seu interior i aprofundir les seves arrels cristianes. Rosa d'Olofeu durant un temps llarg va ser veïna de l'Eixample, al qual avui li ret homenatge.